I una mica era preguntar-te què és l'Eix Comercial Sagrada Família, per tota la gent que encara no ho sap. Molt bé, doncs l'Eix Comercial Sagrada Família és l'associació de comerciants del barri de la Sagrada Família. I es paga una petita quota i llavors durant tot l'any nosaltres el que intentem fer és promoure, fer campanyes perquè el veí del barri es quedi complint el barri. Després també fem activitats com les fires a les que vosaltres sempre hi participeu. T'agrada moltíssim el tema de fer activitats al carrer i activitats pel barri, no? Per Sant Jordi teniu alguna cosa pensada, per exemple? Es farà una distribució de punts de llibre. Justament avui m'han arribat les indicacions de l'Ajuntament que he de fer arribar als associats que tenen llibreria i tenen floristeria, perquè el que podran fer és sortir a la porta del seu comerç. El tema del trenet de Nadal, la il·luminació de Nadal. El tema de la llum de Nadal és important que els veïns sàpiguen que qui s'encarrega de la il·luminació és l'Eix Comercial. I quants associats són ara a l'Eix Sagrada Família? Jo diria que som 117. L'objectiu de l'Eix és donar més visibilitat al comerç. Apareix a la pàgina web de l'Eix, amb una altra pàgina web que es diu Compra Eixample. Tots els comerços associats tenen el distintiu de què és comerç associat. L'Eix Sagrada Família pertany a Fundació Barcelona Comerç i a Barcelona Oberta. Tenim el grup de WhatsApp dels comerços associats, que el fem servir per avisar de cosetes que passen al barri, però el mateix grup de WhatsApp en el temps de la pandèmia, mentre vam estar confinats, ha servit per fer més família. S'ha interactuat més entre els associats, quan un necessitava una cosa, abans d'anar-ho a buscar a qualsevol altre lloc, preguntava, necessito una impressora, algú de vosaltres ven impressora? Amb tots els tancaments, les restriccions, els horaris, els caps de setmana que no es pot obrir, depèn de quines botigues. Clar, estem en un moment complicat, però és molt maco que com a mínim l'Eix Comercial en aquests moments també afegir que hi hagi pinya entre els comerços, hi hagi més comunicació. Jo crec que és molt important el tema dels eixos comercials en general, i en especial de la família, que és un dels barris diguéssim més importants, jo crec, des del meu punt de vista de Barcelona, no? Home, tenim el monument més visitat de Barcelona. Evidentment, sí, el més important, exacte.